Per mi Moebius ha significat molt, ja que ha sigut el meu primer contacte amb la televisió de manera ben important i ha sigut, a part de que ho he gaudit molt i ha sigut una gran experiència per mi, una manera de començar a entrar en el món de la interpretació davant de la càmera i començar a entendre com funcionen moltes coses i per mi ha sigut tant a nivell d'aprenentatge com a nivell de gaudir molt important aquesta sèrie. Bueno, jo quan vaig fer el càsting era pensant que seria un dels personatges principals, que són pels que vaig fer el càsting, i que m'agafessin, la veritat, em va alegrar molt, i molt més saber que era el personatge de l'Àlex, perquè jo quan vaig llegir de què anava la història i tot, el personatge de l'Àlex era el que més m'havia atret i era el que més m'agradava i el que volia fer. I finalment ho vaig poder aconseguir i sincerament per mi va ser molt important això. El càsting va ser com just a la pandèmia, just en la meitat de tota la quarantena, i llavors era enviar un vídeo de presentació i enviar una mica el currículum i tot, i no em van dir res. Llavors jo pensava que ja no m'havien agafat fins dintre de molts mesos, on em van dir que volien que fes el càsting, i llavors vaig anar, em vaig preparar l'escena que m'havien enviat, vaig fer l'escena, el càsting, i va anar tot molt bé, i llavors em van dir que volien tornar-me a veure, on aquest tercer càsting, diguem, aquesta tercera prova, era bàsicament on estàvem tots els actors, els principals que al final vam sortir a la sèrie, junts i fèiem algunes coses, estàvem per allà junts perquè veiessin com era el grup, i després ja em van confirmar que sí, que m'havien agafat i ja està, i aquest va ser el càsting. I jo amb el personatge de l'Àlex sí que tinc molta empatia i l'entenc molt bé certes situacions que ha passat i com se sent en algunes opcions, i sí que crec que té molta relació amb mi com a persona, encara que jo l'he interpretat com a actor, però sí que és cert que tinc certa connexió amb aquest personatge i en molts moments em puc sentir identificat i tot. Sí que crec que és molt necessari que es facin més sèries d'aquest tipus on es pugui tractar el bullying perquè és un tema que encara avui dia segueix vigent i que és un problema a l'adolescència i és un problema molt recurrent i que moltes vegades no són conscients ni els pares ni els professors, com bé s'explica la història, no fa molt de cas o ho deixen passar i molts de la gent que fa bullying no és la líder o no és el líder, però deixa passar certs comportaments o simplement es riu. I amb això ja, encara que siguin petits detalls, fa molt, perquè si és només una persona que fa bullying i la resta li diu no facis això directament ni el mira, al final crec que no té el mateix efecte, perquè aquesta persona al final, si està sola fent bullying, no farà res més i deixarà de fer-lo, però si la resta li segueix tot el que diu, doncs al final s'acaba creant tota aquesta bombolla, diguem, de bullying dins d'un àmbit escolar. Per mi l'àmbit de la interpretació sí que em sona atractiu i és un àmbit que m'agrada, però sí que és cert que hi ha coses molt complicades i és molt difícil guanyar-se la vida només d'això, perquè un dia tens molt, un dia tens poc treball i llavors s'ha de saber buscar feina, no parar i intentar sempre fer coses, però sí que és cert que és més dur o més difícil del que moltes vegades sembla. En quant a la interpretació, amb la pandèmia sí que això ha anat a pitjor, majoritàriament amb l'aspecte d'anar al teatre, ja que si cada vegada la gent anava menys, ara molta gent no va per tema de Covid o perquè és més difícil i de totes maneres pots vendre menys entrades perquè la meitat han d'estar reservades o qualsevol la meitat s'ha de deixar un espai i per tant no pots vendre totes les entrades. I jo crec que això afecta molt a l'economia de tota la interpretació i especialment, com he dit, del teatre.
I bueno, jo he tingut la sort de que encara així he pogut treballar i he pogut fer la sèrie de Moebius i estic molt satisfet de que encara enmig de la pandèmia he pogut fer aquesta sèrie, perquè no tothom ha tingut aquesta sort. El que m'agrada d'interpretar és poder empatitzar amb diferents personatges, poder entendre'ls i... Bueno, és una cosa que jo quan estic actuant em sento molt a gust, em sento que estic molt viu i també m'agrada molt la reacció del públic quan actuo, és a dir, que la gent s'emocioni o que la gent rigui, tingui por, vull dir... M'agrada, la meva intenció a l'hora d'actuar és moure el públic, que se'n vagi rient o se'n vagi plorant de l'escenari o del cinema o del sofà de casa seva, però que els hi toqui o els hi faci pensar o els hi mogui alguna cosa just abans de veure el que han vist. De Graners Batxillerat vaig aprendre moltes coses, però principalment diria que la disciplina, el treball dur i el risc. Graners Batxillerat t'ensenya molt a arriscar-te a tu mateix i a conèixer a tu mateix. I de Graners Batxillerat crec que més que una cosa en concret que hagi posat en pràctica a Moebius és bàsicament tot l'aprenentatge que vaig fer allà ha fet que jo hagi pogut interpretar d'aquesta manera el personatge de l'Àlex. Quant al meu futur professional, de moment estic fent la universitat i vull centrar-me en acabar-la aquest any, però a part també formo part d'una companyia de teatre que es diu Cia la Bastida i també formo part de Rebels, un festival de teatre que es farà dintre de poc. I bueno, això és tot. Moltes gràcies per l'oportunitat i un petó. From up here, the world seems small.